Bé, molt contents per aquesta nova victòria, felicitar els jugadors per l'esforç fet, un partit que no era gens fàcil, tocar a les festes de Nadal, sempre poden haver-hi moltes distraccions, però hem sabut centrar-nos en el partit, entrar bé en el partit, aconseguir uns avantatges al principi, tot i que després ells han endurit la seva defensa, han endurit el seu joc, i això ens ha bloquejat una mica, ens ha aturat el nostre joc, hem volgut resoldre individualment, i aquesta situació ha permès que ells es posessin per davant i arribessin amb una lleugera avantatge a la mitja part. Hem parlat d'això al descans i hem tingut una molt, molt bona sortida al tercer quart, hem tancat bé el nostre aro, no hem deixat que ens anotessin canastes, i a davant doncs, penso que avui per fi sí que hem trobat l'encert que altres dies no havíem trobat. Per nosaltres és una victòria molt important, ens permet encadenar-ne 6 de seguides i estar una miqueta més a prop dels primers classificats. Ara res, ja descansar, aprofitar doncs, les festes de Nadal per recuperar jugadors que puguin estar tocats i encarar doncs, ja amb més força i amb més ganes doncs, la tornada de festes, un tram de partits complicat que ens venen.